A Valls, on encara no han arribat els Mossos d'Esquadra, només treballa un guàrdia civil. És un cas insòlit perquè els seus 8 companys estan de baixa per estrès. L'Associació Unificada de la Guàrdia Civil recorda que la plantilla hauria de ser de 36 agents. La subdelegació assegura que el servei queda cobert per agents de casernes de la vora. Fa 2 setmanes els lladres van robar en 6 d'aquestes 10 cases adossades que hi ha a Puigpelat. Aquest veí va ser l'únic que dies abans va veure un cotxe sospitós. En va alertar la Guàrdia Civil que de totes maneres no hi podia fer patrullar prèviament. Els veïns de Puigpelat, igual que els de 7 municipis més de l'Alt Camp, depenen de la caserna de Valls. Fins fa poc, 9 agents controlaven la seguretat d'una població de més de 22.000 persones. Ara només queda un agent, la resta estan de baixa per estrès. Una plantilla planificada sobre una base de 36 agents, com a molt, n'hi havia 8 que estiguessin prestant aquests serveis. Evidentment, aquesta sobrecàrrega fa que el ser humà tingui uns límits i que aquestes persones hagin arribat al límit del que podien arribar. Dels pobles afectats només Valls té guàrdia urbana. Des de l'Ajuntament diuen sentir-se col·lapsats. La funció de la policia local no és precisament fer aquestes actuacions que hauria de fer la Guàrdia Civil. La subdelegació del govern assegura que la vigilància a la zona es cobreix amb agents d'altres casernes.